s'havia guanyat la vida amb el periodisme, que és una cosa molt difícil. I vaig fer el poema de la retranca, pensant que alguna vegada arribarien els republicans i faria una mica de terror republicà i fotrien la guillotina i tot això, que finalment no, tots es fan molt amics i tots són molt civilitzats i molt progres i tal i qual i no sé què, la violència, no sé què, no quanto. Clar, sabeu que aquest que li ha cascat el Rajoy resulta que és de la seva família. Doncs veu que el nano no li havia regalat res als aniversaris, diu que estic a prop, es fot una castanya. Oh, que dolent, que dolent. Doncs precisament quan van arribar els republicans amb el tripartit, van començar a dir que eren molt dolents, que ho feien tot molt malament i tal i qual, i me'l vaig tornar a trobar i vaig pensar en fer aquest poema de la retranca, que és com una segona part, que veureu que és pitjor, però que és més efectista i que explica molt el moviment de la burocràcia política d'aquest país. I diu així: endur-se'n totes les culpes, que te'n vas, que et sents al·ludit? No. Compromís. Compromís és de València, Diu, endur-se totes les culpes sense haver-hi fet res. En això n'ets l'especialista. La pressió augmenta quan el nus de la corbata t'estrenya el coll. L'estrès. Els de Madrid no paguen. Els socis de govern són uns mals socis. Els fidels perden la fidelitat si no els arriba la subvenció. Tothom es queixa i a tu no se't posa el telèfon ni la mà, també emprenyada. No pot figurar com a primera dama de líder institucional, viatja d'incògnit en els viatges oficials i és més clandestina que tu quan eres clandestí. No com ara. Els Mossos et saluden, el president et fa bromes en privat i els diputats se t'acosten i t'afalaguen. Tot podria ser més fàcil si no fos per aquesta maleïda corbata marca Hermès amb menys prestacions que el collaret pseudosàdic de la teva ama del bondage.